En aquesta constel·lació estem sols tots dos, girant els nostres cossos gairebé al mateix so. Sense tocar-nos, aquest és l'infern, ni tan sols els nostres dits es poden fregar. Mira allà lluny i concentra't, allà a la boira on ningú em pot veure. Sé que la teva mirada resplendent em trobarà de sobte. I hi ha silenci i solitud, però tot i així sé que ets aquí, així que tanco els meus ulls i t'imagino. Li demano a qualsevol Déu que et porti el meu camí. I si et pogués abraçar podria morir en pau, perquè la teva calor és essencial a la meva vida, així sense més ni més. Vull mirar al capdavant i veure la teva cara, i sentir que moro d'amor i tendresa, i fer-te un petó prolongat amb el que mori dels teus braços. No imagino una altra forma de marxar d'aquest món, feliç. Un univers a les teves mans, a les meves mans un ossari. Tot i així segueixo endavant, perquè la meva fe encara està pròspera. Tot i que no et vegi i a qualsevol revolt em mori.